Els gegants de la ciutat són els símbols festius de l'Ajuntament barceloní i per acord i a proposta del poeta Joan Maragall pertanyen a totes les nenes i a tots els nens de la ciutat. Recordem que els gegants de la ciutat almenys estan documentats des del 1424 i aquest any, fins l'any que ve, celebrem els 600 anys de gegants a Barcelona amb tota una sèrie de celebracions i activitats. La memòria històrica dels gegants de la ciutat ens porta, com deia, almenys fins al 1424. Al llarg dels segles, els gegants de la ciutat han estat figures diverses i en diferents figuracions. Les imatges actuals de Violant i Jaume I van ser reformats diverses vegades i són rèpliques diverses de les figures de 1929. Enguany, amb motiu dels 600 anys, llueixen aquests vestits modernistes creats el 1999. La seva dansa, una melodia dolça i alegre composada per en Xavier Moixenc a partir d'un ballet recollit pel folclorista Joan Amades, que són els primers 8 compassos de la tonada, representa el retrobament amorós dels esposos. La coreografia és d'en Jordi Vallverdú i els balladors són de la Coordinadora de Colles Geganteres de Barcelona. En Jaume i Violant, els gegants de la ciutat. Jaume Violant, els gegants de la ciutat. 600 anys. A l'escenari, els ministres del Camí Ral, sota la direcció del mestre Eduard Casals.